Molt bon dia. Simplement una petita introducció per donar novament, novamente, la benvinguda al president de Canàries. Dic novament perquè ens va visitar fa uns mesos enrere. En aquella ocasió vàrem tenir l'oportunitat de poder tenir una reunió més tranquil·la que avui, en el sentit de més pausada. Vàrem poder parlar de més temes i amb més profunditat. Avui ha sigut més una visita d'urgència perquè el president de Canàries ha fet altres coses, concretament a Catalunya i a Barcelona, però dir-vos que, a part de donar-li la benvinguda un altre cop, doncs bàsicament hem parlat una mica de la situació econòmica tant de Canàries com de Catalunya. Hem fet una parèntesi especial sobretot el tema del turisme i de les activitats agràries, però sobretot del turisme, constatant que tant a Canàries com a Catalunya la temporada anterior turística va ser molt bona, francament bona. A Canàries va ser rècord de la història, em deia el president. A Catalunya doncs, va ser un dels millors anys des d'un punt de vista turístic, parlo de l'any passat. Hem vist quines perspectives hi havia també per aquest any que ve, per aquest any que estem, i després hem fet una anàlisi, a part del tema més econòmic, sobre tot el tema pressupostari, és a dir, l'evolució dels pressupostos, les noves normes que està intentant implantar Madrid en quant al tema dels dèficits, la nostra posició comuna en relació als temes del finançament autonòmic, la nostra proposta de pacte fiscal, l'intent de Canàries també de tenir un règim especial doncs, diferenciat de la resta. He parlat una mica de tot això, després si hi ha alguna pregunta en relació a tot això, doncs amb molt de gust la contestarem. En qualsevol cas, presidente, un placer i un honor tenerte nuevamente aquí entre nosotros y si quieres hacer un pequeño resumen de lo que hemos tratado y después pues abrimos un turno de intervenciones. Muchas gracias, presidente. Una vez más, mi agradecimiento por la amabilidad que has tenido de que pudiéramos tener el encuentro a lo largo de esta mañana de hoy, aprovechando una reunión con el sector empresarial de Cataluña que he mantenido esta mañana para hacerle llegar a aquellos espacios de oportunidades que hoy ofrece Canarias para profesionales y el mundo empresarial. He compartido con el presidente una reflexión que tiene que ver con la situación económica actual y las serias dificultades que tenemos las comunidades autónomas para atender con el nivel de calidad que se exigen los tiempos que vivimos en el siglo XXI los servicios básicos. Los servicios básicos, la educación, la sanidad, las políticas sociales, fueron competencias en su día transferidas por el Estado, pero con una insuficiencia clara de recursos para poderlas atender en el nivel de exigencia que demandan los ciudadanos. En Canarias hemos hecho un esfuerzo enorme, un esfuerzo descomunal por ajustar el gasto público. Venimos trabajando desde el año 2008, anticipándonos a las decisiones del Gobierno del Estado para hacer posible la contención del gasto y, por otra parte, impulsar políticas que generaran actividad económica y nos ayudaran a la difícil situación que tenemos, ¿no? Pero al final todos estos esfuerzos que se ven plasmados en que nos acercamos al nivel de cumplimiento del déficit, al final no hay más espacio para seguir mejorando el ajuste desde el punto de vista económico. Estamos claramente insuficientemente financiados y esperamos que en los presupuestos generales del Estado, la esperanza que tenemos, se puedan corregir el déficit de financiación que venimos arrastrando y el que nos ayude, por lo menos, a mantener en los niveles que vienen disfrutando los ciudadanos los servicios básicos. Creo que este es el objetivo más importante a corto plazo que el que tenemos como reto. Molt bé. Doncs, si hi ha alguna qüestió per part vostra. Sí, primero al presidente Canario, pedirle qué le parece la propuesta que desde Cataluña se lanza de pacto fiscal y con cómo verían desde Canarias pues que Cataluña quedase al margen de la LOFCA, del sistema actual, y tuviese un trato diferente.
i el president de la Generalitat, si ens pot confirmar que la Generalitat estaria treballant en un tercer pla d'ajust per poder quadrar els comptes i si es compliria el 5% de retallada en els funcionaris. Bueno, yo creo que hay... el Estado es plural y hay determinados territorios del Estado que tienen unas características muy singulares. Desde el punto de vista fiscal ya gozan del es el respeto a esas diferencias, tanto Euskadi como Navarra, y parece razonable y de sentido común que Cataluña pueda tener su relación bilateral con el Estado desde el punto de vista fiscal y que Canarias, que no tiene que ver nada con las comunidades de régimen común, dado que tenemos un régimen específico, singular, el régimen económico fiscal de Canarias, teniendo en cuenta además que somos el único territorio del Estado que tiene una consideración singular en los tratados europeos como región ultraperiférica, teniendo en cuenta esas características singulares, pues también tenga un sistema fiscal bilateral con el Estado. Bé, sobre el tema aquest que... Sent bé, això? Sent bé, sí? No, dic, sobre aquest tema del suposat ajustament fiscal des del punt de vista del pressupost de la Generalitat per aquest any 2012, etcètera, etcètera, bé, tingueu en compte que aquí s'han de fer un parell de consideracions, no? La primera, estem a l'espera de què diuen els pressupostos de l'Estat, que a hores d'ara no coneixem. El govern Rajoy diu que presentarà els pressupostos a finals d'aquest mes en les Corts Espanyoles. Quan veiem els pressupostos sabrem, des del punt de vista dels ingressos, amb què podem comptar definitivament. Això a hores d'ara no ho sabem. Per tant, el pressupost que s'ha fet a Catalunya és, com tot pressupost, un pressupost preventiu d'intentar entreveure com pot evolucionar l'any, però les garanties d'aquesta evolució, el que passi a la realitat, avui per avui, no ho sabem. Estem a principis de març, han passat dos mesos, l'any en té 12, per tant, haurem d'anar veient, amb el pas d'aquests propers mesos, com evolucionen les coses. A partir d'aquí, recordeu que nosaltres tenim una sèrie doncs, de deutes pendents de l'Estat cap a Catalunya, que no són menors, que són molt importants. Estem parlant de centenars i centenars i centenars de milions d'euros. Segons com es liquiden aquests deutes en el 2012, nosaltres podrem passar millor l'exercici o no tan bé. I això a hores d'ara tampoc ho sabem perquè el govern del Partit Popular a nivell espanyol encara no ha dit si pensa fer honor en aquests deutes que s'arrosseguen i que s'acumulen concretament amb Catalunya. Quan sapiguem tot això, aleshores podrem acabar doncs, ajustant més, vaja, més que ajustant, podrem acabar dient si el pressupost que a hores d'ara està aprovat en el Parlament i que s'acabarà de rematar durant aquesta setmana previsiblement amb la llei d'acompanyament, si això realment es pot mantenir durant tot l'any o caldrà revisar-ho en algun moment dels propers temps. I en quant a tot el tema de les condicions salarials, retributives, condicions laborals de les persones que treballen d'una forma o d'una altra doncs, per la Generalitat de Catalunya, que són aproximadament unes 230.000 persones, estem parlant de molta gent, d'un col·lectiu molt ampli, recordar-vos una cosa, que és que el 22 de novembre de l'any passat, 22 de novembre, dos dies després de les eleccions generals, jo vaig compareixer anunciant tota una sèrie de mesures que aniríem implementant. I recordeu que quan vam parlar ja en aquell moment, per tant no hi ha res de nou, no hi ha res de nou, ja en aquell moment de com es faria això, us vaig parlar de que l'ajustament d'aquestes condicions laborals a Catalunya per aquest any 2012 quedaria en l'entorn del 5% una mica per sota. Ja des del primer moment es va dir això. Ara, com s'implementarà això? En aquest moment de decisions només n'hi ha una, que és que el mes de juny d'aquest 5% de reducció de tot l'any se'n farà una part, concretament 3%, i la resta quedarà pendent per final d'any. Què pot fer variar això? Pot fer variar això que al final el govern central també plantegés una reducció de condicions laborals per tota la funció pública de tot l'Estat espanyol. Si això es produís, cosa que no sabem a hores d'ara, però si el senyor Rajoy decidís aplicar una mesura similar a la que estem planejant a Catalunya per conjunt de l'Estat,
aleshores nosaltres retiraríem la nostra mesura i aplicaríem la mesura general impulsada des del govern central. Però això també, a hores d'ara, és una incògnita. Què vull dir amb això? Que en el tema de les retribucions salarials de Catalunya, de la gent que treballa a la Generalitat, no hi ha res de nou. El pla inicial és el que s'està mantenint i estem a l'espera de saber si això es trasllada al conjunt de l'Estat espanyol o no. I això també ho sabrem en poques setmanes. Pel president Mas, el conseller Mascolell ja ho va dir després de que s'aprovessin els pressupostos del Parlament, s'haurien de revisar. No sé si contemplen que és més fàcil revisar amb augmentar, o sigui, tenir menys despesa, és a dir, més austeritat, o incomplint l'objectiu que en aquests moments per les autonomies està fixat en l'1,5% del dèficit. I per al president Canario, por favor, esta mañana creo que ha dicho en un almuerzo que está pensando en iniciativas para que en su comunidad haya nuevas licencias para la emisión de radio después de un concurso que han llevado a cabo en los últimos días o semanas. Después el ministro Soria ha dicho que esto no sería posible. No sé a qué medidas se refería, si podía concretar. Bueno, todavía estamos en el proceso de adjudicación del concurso de la radio. Próximamente se llevará a cabo la adjudicación en línea con la propuesta que ha hecho la mesa de contratación, y el objetivo del Gobierno de Canarias, y en eso estamos trabajando, es poder impulsar un nuevo concurso en un tiempo razonable para dar oportunidades a aquellos que no han obtenido licencia en el concurso cerrado actualmente. No, sobre això que em dèieu del tema del pressupost, jo vull recordar el que us deia abans. Un pressupost és una previsió, no és la descripció de la realitat, perquè quan es fa un pressupost les coses encara no han passat. Precisament per això se'n diu un pressupost. És el que suposem que passarà, però això no és segur que passi. Després la realitat s'encarrega de confirmar o de desmentir aquesta previsió. No? Dit això, el pressupost que s'ha fet de Catalunya per aquest any 2012 està fet en base a les estimacions d'ingressos que l'anterior govern espanyol ens havia donat durant l'any 2011. No teníem cap altra possibilitat de fer-ho que amb aquella. I ara el govern del Partit Popular diu que allò s'ha de revisar, però encara no ha dit en quant. Per tant, fins que no coneguem quines són les previsions d'ingressos, que són una part substancial del pressupost, no podrem saber si aquesta previsió que hem fet en forma de pressupost 2012 es pot mantenir íntegrament o caldrà revisar-la. Sobre el tema de com es reparteixen, diguem-ne, els excessos de dèficits permesos per Brussel·les a nivell de l'Estat espanyol. Ho hem comentat amb el president de Canàries abans. Nosaltres creiem que el repartiment que s'està fent és un repartiment injust, perquè s'exigeix molta més sacrifici a les autonomies i, per tant, en els ciutadans que reben les nostres prestacions directament, s'exigeix molt més sacrifici aquí, es cargola molt més aquí que no pas en el govern central. Dius, home, si resulta que farem més dèficit del que havia autoritzat Brussel·les perquè la realitat és la que és i no es pot anar tan de pressa en la reducció del dèficit, si això és així, desgraciadament, doncs el que hem de fer és repartir això d'una manera justa. No a base de que les autonomies hagin de cargolar molt més i hagin de fer polítiques d'austeritat molt més dures que no pas el govern central. El govern central, ja ho hem dit, hauria de predicar amb l'exemple. I no està predicant amb l'exemple. Està fent exactament al revés. Està dient a les autonomies, vosaltres apreteu molt, però jo no apreto tant. I això no és posar-se al davant, ho he comentat alguna vegada, això és anar al darrere des del punt de vista de les polítiques d'austeritat. Per això el conseller Mascolell l'altre dia a Madrid, en la reunió del Consejo de Política Fiscal i Financiera, va dir, escolteu, si vosaltres imposeu a les autonomies aquesta major restricció, apliqueu-vos-la també a nivell del govern central. I aquesta serà la nostra línia de defensa. Nosaltres volem complir amb l'objectiu de dèficit. És més, no volíem complir amb l'1,5 que ara ens assignen, volíem complir amb l'1,3, que és més baix, perquè és el que marcava Brussel·les i era el nostre, diguem-ne, la nostra voluntat. No? Ara, si el conjunt de l'Estat es troba en aquesta situació d'incompliment com a conseqüència de l'herència rebuda, si és així, llavors el que s'ha de fer és que aquests majors desajustaments, aquests majors desequilibris es reparteixin d'una manera justa i proporcionada en els serveis que prestem entre les autonomies i entre el propi govern central. Això a hores d'ara no és així i per això el conseller d'Economia de Catalunya es va abstenir en la votació de Madrid
i em consta que el govern de les Illes Canàries va fer exactament el mateix, també es va abstenir, cosa que clarament és una manera de discrepar de com s'estan fent les coses a Madrid en aquest sentit. Pregunta respecte a les balances fiscals. Aquesta tarda el conseller Mascolell presenta l'actualització 2006-2009. Ja en seu parlamentària ell va apuntar l'octubre passat que no variarien gaire respecte a les últimes dades conegudes, que estarien entorn al 8,4 del PIB. Preguntada al respecte, la secretària general del PP, el senyor Cospedal, aquest migdia no li ha donat importància a això. Per tant, la pregunta és, a banda de si ens pot confirmar que l'evolució segueix sent més o menys la que hi havia el 2005, la pregunta és si creu que políticament aquesta posada a la llum d'aquestes dades pot tenir algun impacte en el que l'ha de tenir, que és el govern central, el Partit Popular, que sembla que no està massa predisposat a tenir això com a element de discussió en els debats. Bé, jo les dades no us les avançaré perquè és obvi que si el conseller d'Economia ha convocat una roda de premsa específica per parlar d'això, és evident que les dades han de sortir durant aquesta compareixença i que vostès puguin preguntar, doncs, per un costat i per un altre, doncs, per què s'arriben aquestes dades, no? Sobre el fons de la qüestió, esclar, Madrid no hi té cap interès amb tot això del dèficit fiscal, cap interès, però és una realitat catalana com una catedral, com aquesta catedral que tenim aquí al costat, com una catedral, eh? Un dèficit enorme i a més crònic, de fa més de 20, més de 25 anys, sempre més o menys està en la mateixa situació, aquest dèficit fiscal, no? I això és el que finalment, doncs, fa que a Catalunya no puguem cobrir moltes de les necessitats i de les expectatives que legítimament la població catalana, doncs, aspira a tenir. Per això nosaltres estem fent tota aquesta batalla del pacte fiscal que abans comentàvem, i una part, no tot, una part del pacte fiscal es sustenta en la constatació de que entre el que aporta Catalunya a Espanya pagant impostos i el que Espanya retorna en forma de tot, serveis, inversions, pensions, etc., entre aquests dos corrents, doncs, hi ha un gran desequilibri. Aportem molts més impostos, moltíssims més, del que nosaltres rebem a cap. I aquesta és una situació que, en aquesta magnitud, no és sostenible de cara al temps. President, una última pregunta només. Si pot ser molt la darrera breu. Pregunta. La presidenta del Partit Popular aquest matí ha explicat que dona per fet que el govern espanyol en el pressupost general de l'Estat inclourà la partida que equival als 211 milions de disposició addicional tercera de l'Estatut, si vostè té constància d'això. No. I d'una altra banda ha dit també que s'està treballant, que el ministre Montoro està treballant amb el conseller Mascolell per tal d'acordar un calendari de com es podria produir el pagament pendent d'aquests props de 2.000 milions d'euros de disposició addicional tercera i del fons de competitivitat. Voldria saber com van aquestes negociacions. Mireu, nosaltres constància en aquest moment de que s'inclourà això en els pressupostos no en tenim cap. Constància, no en tenim cap. Que s'està treballant és veritat, en el sentit que des del govern de Catalunya estem insistint dia sí, dia també, en que els deutes s'han de pagar. I aquí també hi ha uns deutes molt grans que, si es poden cobrar des de Catalunya, això amorosirà, això alleugirarà una mica, doncs, totes les polítiques d'austeritat i de tresoreria que en aquest moment estem duent a terme. Però això parteix d'un punt que és molt elemental. Els deutes s'han de pagar o no s'han de pagar? Doncs, si s'han de pagar, nosaltres hem de reclamar a Madrid que pagui els deutes que té consignats amb nosaltres. O que no té consignats, malauradament. Aquest és el punt, no? Ara el que estem intentant és que això es reconegui, que es consigni en la línia del que ja s'havia acordat amb el govern espanyol anterior. A partir d'aquí, doncs, veurem com acaba. En les properes tres setmanes ho sabrem, d'aquí a finals de març. I aleshores, doncs, també sabrem si podem comptar evidentment amb aquests diners. En el cas de que hi siguin, benvinguts siguin, perquè, torno a dir, ens permetrà complir millor amb els objectius de dèficit i fer unes polítiques, doncs, més positives, i si no hi figuren, nosaltres òbviament considerarem això un incompliment molt greu que espero que no es produeixi. Espero del nou govern espanyol una actitud seriosa, i els governs seriosos són aquells que fan tot el possible, tot el que està a la seva mà, per complir els deutes que tenen. Moltes gràcies. Gràcies.